El meu nom és Antoni Ferreter, soc enginyer de telecomunicacions i fundador de l'empresa ro-migbotica.com, que vaig fundar l'any 2007 amb l'objectiu de posar a disposició dels clients de la gent catalana i a Espanya els robots educatius i personals que hi havia al mercat, perquè la robòtica és un sector emergent, així com els ordinadors personals han patit una revolució. La propera revolució que s'espera com a sector emergent de la robòtica és la robòtica personal, la robòtica a casa o la robòtica a l'escola, no tant la robòtica industrial, que ja porta una tradició de molts anys. Llavors, en 2007 vam fundar l'empresa, vam començar a operar per internet. El 2008 vam inaugurar la que és la primera botiga presencial exclusivament dedicada a la robòtica, que existeix a Europa. A Japó, Corea i tal és molt diferent. Llavors, la robòtica educativa té molt de sentit, perquè la robòtica és una disciplina multidisciplinar, abarca diversos temes molt diferents, com és la part mecànica de construcció, potser una etapa prèvia de disseny, la part de programació, amb diversos entorns de programació, es pot relacionar amb l'electrònica. És una mica com una mini-enginyeria, i a més és una virtut que té és que als nanos els enganxa molt la robòtica, i es motiven per aquest tipus de tecnologia, que és el que convé ara, perquè he de dir que en el país estem patint una greu crisi de vocacions tecnològiques, és a dir, hi ha molt poca gent que vulgui ser enginyer, informàtic, i paradoxalment són les professions que més necessitem i més es demanen. Ha canviat molt des de fa 20 anys. Per altra banda, també entenem que la robòtica de hobby, com a hobby, és el nou hobby d'aquest segle, com a diversió, ja no només com a entreteniment, com a educació, sinó com a diversió. Com a educació vull dir també que les escoles ens estan comprant kits de robòtica des de primària, ja per totes les edats, fins a nivell universitari, inclús fins a recerca, i la característica que té és això, que permet aplicar multidisciplinàriament tot tipus de coneixements relacionats amb una enginyeria. Moltes gràcies per haver-me escoltat.